Iya. Ya, Kak, harus sesuai. Bona tarda, són les 7 i arrenquem el torn de tarda d'aquest dimarts, dia 30 de gener. Des de la comarca de l'Anoia som a Copons i el que volem fer per començar el programa d'avui és fixar-nos en la problemàtica que hi ha hagut en aquesta població. S'han trobat diversos gats morts i l'Ajuntament ha fet saber aquest cas als agents rurals. Guillem Rico, molt bona tarda. De seguida, des d'aquí, des de Copons, des de l'Ajuntament, ens expliquen quina és la problemàtica. Doncs, Laia, bona tarda. De seguida tornem per ampliar aquesta informació. Fins ara serà la primera proposta del torn de tarda d'avui. N'hi haurà d'altres que seran més disteses, com per exemple que coneixerem la drag queen del Berguedà, Bàrbara Trash. Això serà al final del programa, però entremig farem el nostre recorregut habitual per diferents municipis de la Catalunya Central per conèixer què hi està passant en directe també en llocs com aquests. Aquesta temporada 2023-2024, qui està d'aniversari, és el Club Patí Manlleu, que arriba als 50 anys de vida. I entre les moltes accions que han proposat, hi ha hagut també la de fer una exposició que es pot veure fins a mitjans de maig. Avui serem en directe per parlar-ne amb els seus protagonistes. Falten pocs dies per Carnaval i a Sallent organitzen un seguit d'activitats per ensenyar als més joves com poden gaudir d'un oci saludable. Una d'aquestes activitats és aquesta exposició que porta per nom Controles i que avui visitem en directe al torn de tarda. Bé, doncs el que farem ara és tornar cap a Copons, aquest municipi de l'Anoia, on han detectat aquesta problemàtica relacionada amb aquests gats que els agents rurals investiguen la mort de diversos gats al municipi. Per donar-nos més detalls, doncs, tornem amb la Laia. Laia, bona tarda. Què està passant a Copons? Tarda de nou, Guillem. Doncs, com bé deia, s'han trobat diversos gats de carrer morts i nosaltres el que volem fer és saber en quin moment està aquesta problemàtica. I som a Copons, som davant de la colònia de gats i qui ens acompanya és el Carlos Cobo, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Copons. Bona tarda. Hola, bona tarda. Carlos, expliquem què és el que us heu trobat aquests dies a Copons. Doncs hem tingut una sèrie de gats morts que han hagut apareixent i han sigut bastant consecutius, és a dir, que han anat passant sovint. Llavors això ens ha fet saltar una miqueta les alarmes, perquè no tenien signes d'haver patit cap traumatisme extern, per tant ens ha fet pensar d'això, que podria haver alguna altra problemàtica més enllà d'un accident o similar. El que heu fet és posar aquest cas en coneixement dels agents rurals? Correcte, vam notificar-ho als agents rurals per tal que poguessin vindre i prendre mostra d'aquests darrers gats que van aparèixer i ara actualment el que estem és en un procés d'esbrinar, o sigui, s'està fent les analítiques oportunes i quan tinguem els resultats doncs ja sabrem què és el que ha passat. Era comú fins ara a Copons trobar gats al carrer? Sí, sempre hi havia els gats al carrer. Realment, el naixement de la colònia de gats ha sigut el fet de voler posar una miqueta ordre i de donar resposta a la necessitat de tindre una miqueta un control sobre aquestes poblacions de gats. Estem veient ara mateix en imatges aquesta colònia de gats d'aquí de Copons. Des de quan està instal·lada? Doncs el grup, diguéssim, el grup motor, el que forma part dels membres que formen part de la colònia, es va començar a bellugar al setembre d'aquest any passat, del 2023, i cap al novembre és quan es va començar a instal·lar les casetes que podeu veure aquí al costat i a tancar i delimitar una miqueta aquest espai. Fins al moment, els veïns i veïnes els alimentaven a aquests animals? Correcte, sempre hem tingut les dues vessants, no? Des de la gent que no els hi feia gràcia i els hi molestava i no volien els gats pel municipi, i veïns que, doncs, això et dona una miqueta llàstima, penses que l'animal no pot trobar recursos, i llavors els alimentava. De manera que ens trobàvem per tot el municipi diversos envasos de plàstic, amb aigua i menjar, distribuïts aleatòriament per tot el poble, per donar resposta, diguéssim, a aquest sentiment de les persones d'alimentar-los. Però, clar, això suposava que hi haguessin deixalles per tot el municipi.
Per tant, aquesta colònia neix per intentar posar ordre a tota aquesta situació? Correcte, és una miqueta per centralitzar, que tot que sigui un punt on es posa el menjar, l'aigua, que tot estigui més centralitzat, una miqueta més net, que no tinguem els gats desperdigats tant per tot el municipi, sinó que tinguin un espai fix on diguéssim, s'atensen regularment i que ens permet també a la vegada tindre un control dels gats que hi ha i facilitar tot el procés de captura per esterilitzar-lo. I compteu amb voluntaris del municipi per fer tota aquesta tasca? Correcte, tot això no ho podríem fer des de l'Ajuntament si no fos per aquests voluntaris, que són aquests alimentadors del municipi que hem posat d'acord per tirar endavant aquest projecte de colònia. Quantes persones formen part ara, aproximadament, d'aquest equip de voluntaris que fan possible que hi hagi aquesta colònia en funcionament? Doncs mitja dotzena, més o menys, tenint en compte que som un municipi petitonet, doncs és un bon nombre de participants. I quina ha estat la reacció del municipi en saber aquesta problemàtica que us heu anat trobant gats morts darrerament al carrer? Clar, ha sorgit un neguit, no?, pels veïns. Per una banda tenim a tots els que estan a favor de que hi hagi els gats i que s'estigui fent la colònia, que ho veuen molt malament, i tenim altres veïns que, bueno, que no els hi preocupa tant el fet de que desapareixin o vagin a vents i baixes en aquests gats. La qüestió, però, és esbrinar què ha passat i posar-hi solució? Correcte, la qüestió és esbrinar què ha passat, posar solució, recordar-li a la gent, aprofitar aquest espai per recordar que la normativa de benestar animal ja està aplicació, que, per tant, les conseqüències, si de veritat és un enverinament o similar, que han de tindre en compte que la normativa ha canviat, que és més dura. Doncs Carlos Cobo, regidor de l'Ajuntament de Copons, gràcies per atendre'ns avui en directe i esperem que ben aviat es resolgui aquesta problemàtica i que no se segueixin trobant gats morts aquí al carrer a Copons. Seguirem ben atents a com acaba aquesta problemàtica. Laia, doncs, com deies, anirem seguint com evoluciona, que vagi molt bé fins demà. I el que farem ara és anar-nos en cap a Manlleu, perquè en aquesta població s'hi pot visitar una exposició que recorda repassa, bàsicament, els 50 anys d'història del Club Patí Manlleu. I qui ja ha pogut veure aquesta exposició és en Guillem Sánchez. Guillem, bona tarda. Hi ha alguna cosa que t'hagi cridat l'atenció ja de l'exposició, pel que has vist fins ara? Hola, Guillem, bona tarda. Mira, el que tinc aquí a l'entrada, aquests estics, que, mira, són de la dècada dels 80 i dels 90. Imagina't si no ha plogut des d'aleshores, amb els jugadors que ara mateix estan jugant a hoquei patí, no sé si farien servir aquests estics o no els farien servir. El que fem, Guillem, és entrar directament ja a la mostra per poder-la veure. Pere, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Com s'ha treballat aquesta exposició, aquesta trajectòria dels 50 anys del Club Patí Manlleu des d'aquí al museu? Des del museu, bueno, molt contents de treballar-hi, i és una iniciativa que surt del Club Patí Manlleu, farem 50 anys i ens agradaria doncs, fer alguna cosa i diem, doncs fem una exposició. I el que sí que hem fet ha estat recollir fotogràfic, recollir històric. Vam parlar amb la Laia doncs, per si ens podia donar un cop de mà i molt contents de tenir aquesta exposició. Suposo que per un club i també per al museu, per aquesta funció social que fa aquí el Museu del Ter, és important anar fent aquests petits reculls de la història i també per adonar-se d'on són, de la feina que s'ha fet i del que es vol fer, suposo, no? Això ens agrada molt. Moltes vegades diem que al Museu del Ter doncs, tenim una col·lecció o un patrimoni dins del museu, però que també tenim patrimoni a fora del museu i les entitats que formen part del teixit de Manlleu doncs, són patrimoni i, per tant, molt contents de col·laborar amb elles i ha estat un gust. Fins quan la podem venir a veure, aquesta exposició? L'exposició, com a mínim, segur, fins al 12 de maig, que serà visitable. Perfecte. Gràcies, Pere. Doncs ja sabeu, fins al dia 12, com a mínim, això estarà obert, podeu venir, i el que fem ara és entrar cap aquí dintre per parlar-ne amb la comissària de la mostra, Laia. Molt bona tarda. Bona tarda. Què és el que heu volgut explicar amb aquest recull, amb aquesta sala i amb el raconet que tenim allà darrere, que ara veurem també? Doncs simplement aquests 50 anys d'història del Club Patí Manlleu, inclús una mica més, no?, des dels seus orígens, on uns quants nois doncs, van començar a jugar a hoquei al carrer, amb uns patins, amb un estic, a la formació del club, els seus orígens a la Salle, el 78, quan es forma oficialment el Club Patí Manlleu, d'aquí aquests 50 anys, la seva legalització, que no és fins uns quants anys més tard, i a partir d'aquí doncs, explicar l'evolució d'un club, no?, que es comença com una escola i que arriba doncs, ara, doncs, 50 anys més tard, a l'èlit, no?, d'aquí el nom també de l'exposició, no?, amb els primers títols, el Manlleu doncs, que té un llarg recorregut a nivell nacional, també estatal i inclús europeu, doncs això, no?, doncs, la seva formació, els seus orígens, fins a l'èlit. I de fet aquí estem molt ben acompanyats, per aquestes figures que tenim aquí, què representen aquestes cinc figures, aquests cinc jugadors d'hoquei patins? Sí, la mostra doncs, explica una mica la història, però aquí tenim una pista, som a dins la pista ara mateix jo i tu, som cinc siluetes, que serien els cinc jugadors de pista, el porter i quatre siluetes de jugadors, i que hi ha des del que seria
dia la secció femenina, que és un, té un pes rellevant i molt important a l'equip, l'Anna Casarramona, no?, que de fet just quan inauguràvem l'exposició doncs, acabava de guanyar el seu 8è europeu. Tenim la figura doncs, del planter, que també doncs, és molt important doncs, ressaltar la base del club, i en aquest cas el Club Patí Manlleu, doncs, com els jugadors han aconseguit títols a nivell a nacional també, amb selecció catalana i selecció espanyola. També doncs, un torneig com és el torneig Benjamí de Vila de Manlleu, que també és molt important al club i és pràcticament des dels seus orígens, i també doncs, aquesta darrera que seria les persones, no? Més enllà dels jugadors i les jugadores que formen el que seria el Club Patí Manlleu, doncs, totes aquelles persones, des dels entrenadors, aficionats, no? Una mica totes les persones que ajuden més enllà de la banqueta a l'equip. Doncs Laia, gran feina, i el que farem per acabar la connexió és poder parlar amb el president del Club Patí Manlleu. Santi, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Abans hem d'explicar per això que el teu nom està escrit allà. Anem-ho a veure, anem-ho a veure, perquè això poques vegades passa, que tenim un dels entrevistats aquí amb protagonisme amb l'exposició com a president des de la temporada 22-23 fins ara. En quin moment es troba el Club Patí Manlleu, Santi? Bueno, estem en un moment, jo crec que bo, després d'uns anys una miqueta complexes, jo crec que ara en aquests moments el club torna a estar més o menys bé, tenim una bona base, tenim una bona escoleta que està creixent, cosa que és molt important amb l'hoquei. I en quant al femení, doncs estem en una fase de reconstrucció, diguem-ne, no? Que tornem a començar una altra vegada, i el masculí el tenim a plata, lluitant com cada any per pujar a hoquei lliga o a veure què poden fer aquesta temporada. Com t'imagines, Santi, l'exposició dels 100 anys del Club Patí Manlleu? Ara en fem 50, sé que és molt agosarat fer aquest hoquei patins ficció, però com te l'imagines, o què és el que voleu que passi els pròxims anys? Home, el que m'agradaria que passés és que el club creixés, la massa social del club també sigui cada cop més gran, cosa que és complicada. Estem a Manlleu i a Manlleu es divideixen molts esports i la gent ja van cap a un cantó i cap a un altre. L'hoquei és un esport més, per nosaltres és molt important i esperem que creixi com a tal, no? Ara bé, per créixer necessita que hi hagi unes molt bones instal·lacions, cosa que en aquests moments no tenim. Doncs Santi, que es puguin complir aquests objectius. Gràcies per ser avui aquí al Torn de Tarda. Gràcies a vosaltres. Guillem Rico, jo m'acomiado des d'aquí, des de la banqueta. Mira, seient, a veure si em volen fitxar. Jo no he agafat mai un estic ni m'he posat res del que tenim per aquí, però mira, si em volen fer fitxa, jo estic disposat, eh? I si no, doncs et quedes aquí escalfant banqueta. Va, que vagi bé i fins demà. Nosaltres amb el clip d'avui el que farem ara és canviar de temàtica. Parlarem dels 85 anys del final de la Guerra Civil, i un dels municipis que ho va commemorar aquest cap de setmana va ser Masquefa, a l'Anoia. Ho van fer a través d'una recreació històrica que portava del títol, per títol Masquefa ocupada, i ho veiem tot seguit.
Canviem de nou de temàtica després d'aquest petit homenatge, d'aquesta recreació històrica. Falten pocs dies perquè comencin les celebracions de Carnaval i a Sallent fan activitats per donar eines i recursos als més joves per gaudir d'un oci saludable. Ho fan a través d'una exposició que es diu Controles, i en Quim, bona tarda, està aquí davant d'un dels plafons de l'exposició. Què explica? Bona tarda, Guillem. Doncs bàsicament proporciona informació sobre les drogues i sobretot donar eines pels adolescents i també pels familiars per prevenir-ne el consum, sobretot durant aquestes festes del Carnaval aquí a Sallent i arreu de Catalunya. Una exposició que està cedida per la Diputació de Barcelona i que està aquí a l'Ajuntament de Sallent. Ens acompanya la Sílvia Canals, tècnica de joventut. Bona tarda. Hola, bona tarda. Sílvia, ho dèiem, aquesta exposició de la Diputació, que ja fa 7 anys que decidiu, que demaneu que vingui per explicar doncs, aquesta prevenció en les drogues. Sí, fa 7 anys ja va estar aquí i, de fet, és una, no la pots demanar cada any, és un recurs de la Diputació i aquest any l'hem pogut tornar a tenir. Aleshores, quan no la tenim, quan no disposem d'ella, fem també intervencions, accions al centre, amb tallers principalment a 3er i 4er, però ens agrada molt disposar del recurs perquè ens permet que tot l'alumnat del centre, tot, pugui visitar-la i en pugui doncs, treure el bon ús del contingut. Aquesta és una de les iniciatives en relació a aquestes activitats que feu per la prevenció de les drogues i per fer un oci saludable. Per què l'Ajuntament decideix fer aquestes iniciatives? Doncs, de fet, és alguna cosa que sempre ha preocupat molt, no? a nivell municipal. I darrere d'un grup motor d'agents socials, agents de salut, entitats, va sorgir la necessitat de cobrir aquesta, no? aquest fet, que és doncs, que l'oci nocturn, i sobretot per Carnaval, que és una festa molt arrelada aquí, hi havia aquest excés de consum, o bueno, es va considerar que es podia fer alguna manera d'intervenció. I arrel d'aquí doncs, hem dut a terme diferents intervencions, com és ara els tallers preventius. També el dia del Carnaval, sobretot el dia de la Rua, doncs, disposem dels Àngels de Nit, que a nivell de comarca és un projecte molt conegut, que fan intervenció d'igual a igual i es dediquen a detectar doncs, aquells excessos de consums, principalment d'alcohol, oferint aigües i menjar a les persones doncs, que es troben. Ho explicaves, eh? La gent de Sallent està molt conscienciada, el jovent està molt conscienciat. Potser el problema són els que venen de fora de la comarca. Bueno, un problema o falta de coneixement, potser també pel fet aquest, no? Doncs que venen a la rua, que s'inicia a la tarda i fins que no arriba l'hora del ball, doncs queda aquesta estona que bueno, estem pel carrer. Llavors sí, és el principal factor que hem d'intervenir normalment. Doncs gràcies, Sílvia, per acompanyar-nos. També ens acompanya la Maria Montlló. Ella és psicòloga i també tècnica en prevenció d'addicció a les drogues. Bona tarda, Maria. Bona tarda. Aquesta exposició que tu reps a molts dels alumnes de l'Institut d'aquí de Sallent, com venen i què els expliques? Bueno, de fet, aquí a Sallent han vingut tot l'institut i el reben molt bé. O sigui, podem resoldre molts dubtes, donar informació sobre els riscos, les conseqüències de les drogues. També treballem en l'ús de les pantalles i doncs, fem prevenció també en aquest sentit, sobre els bons usos de les pantalles també. Què és el que us pregunten? No sé si vénen amb molts dubtes o ja saben, tenen la lliçó molt apresa, aquests joves. Bueno, sobretot treballem no només dubtes sobre quins efectes tenen, no? que també en fan, sinó també treballem el fet d'habilitats sobre la vida, la prevenció en el sentit de la presa de les decisions, de com fer front, no, a propostes de consum. Doncs treballem també en aquest sentit, no, que també ens ho pregunten. Perquè segurament en qüestió de drogues, d'alcohol, hi ha una pressió social, no? I sobretot en moments de festa com el Carnaval, com les festes de Cap d'Any, que els joves es veuen quasi bé, de vegades obligats, no, a fer el que fa el seu entorn. Sí, totalment. De fet, treballem sobretot aquesta part, no? I inclús aquí, que ara que ve el Carnaval, doncs també ho treballem moltíssim. No? Com resoldre una situació, no, de pressió social, d'aquestes propostes de consum i com respondre de manera assertiva, no? Com dir que no davant d'aquesta proposta de consum. Venen joves, adolescents, però també és una exposició que va adreçada als adults, als pares i mares, per explicar com poden afrontar una conversa amb els seus fills sobre aquest tema. Exacte. També està dirigida a professionals, d'una banda, i a famílies conjuntes amb els seus fills,
i treballem sobretot, no, el tema de les normes, els límits, com comunicar-se amb els fills i filles. I a nivell professional, no, doncs també ens dirigim als diferents àmbits professionals del municipi que passen per l'exposició a fer la visita guiada. Perquè aquest és un tema que sovint pot costar tractar-lo a casa i potser si els nois venen aquí, potser a casa expliquen, no, que a mi no tenia aquesta exposició i arrel d'aquí surt un debat fructífer, segur. Totalment, també. Aprofita, no? També ens rebem aquest feedback per part dels adolescents i joves, no, que ho comenten a casa o que, no, alguns pares fumadors també. Doncs també ho rebem, això, que ho poden comunicar. Fins quan es pot visitar aquesta exposició, Maria? Doncs estem, ja acabem, no? Ha passat doncs, tot l'institut fins al dia 6 de febrer. Ens trobarem aquí a Sallent. Doncs gràcies a Maria. Companys, ja ho sabeu, aquesta exposició, que es podrà veure fins d'aquí pocs dies i que té aquest objectiu, prevenir l'ús i el consum de drogues. Doncs gràcies, Quim, que vagi bé. Fins demà. I quan passen 6 minuts d'un quart de 8 del vespre, farem la nostra última parada del torn de tarda d'avui. La farem concretament al Berguedà per conèixer la drag queen, famosa ja en aquesta comarca, la Bàrbara Trash, i amb ella hi tenim l'Eric. Eric, bona tarda. Molt bona tarda, Guillem. Doncs sí, m'acompanya la única drag queen berguedana, la Bàrbara Trash, una dona d'alçada, que aquí veureu, que escolta'm, de les meves dimensions gairebé. Bueno, si em comences a treure peces, nen, redueixo, perquè esto es todo postizo, Escolta'm, Bàrbara, per tota la gent que encara no et coneix, qui és Bàrbara Trash? Mira, Bàrbara Trash és un transformista d'aquí del Berguedà que res, va néixer esporàdicament o per hobby i aquí em teniu donant guerra. Una mujer completa, veus? De todo, tengo todos los detalles, vengo con todas las aplicaciones i ja està. I amb moltes actuacions per tot el país, no només la comarca. No, jo corro per tot arreu. Allà on em vulguin contractar, allà que voy cojo mis bártulos y me voy, que parece que me hayan echado de casa, nena. I com consisteix? En què consisteix en aquest show? Mira, el meu show és còmic musical, ¿vale? No canto en directe, perquè si canto jo cau el diluvi universal, però sí, faig playback, trossets de monòlegs, acudits, interactuació amb el públic. És molt divertit perquè és molt dinàmic i és molt participatiu. Quin és el perfil de gent amb qui més t'agrada treballar? Amb tota, des dels nens fins als avis, tota. Perquè jo tinc la gran sort que, com que el meu espectacle l'adapto al show que he de fer, doncs és genial perquè tant puc fer un cumpleanys d'un nen de 5 o 6 anys que anar a un comiat de solters o un 50 aniversari de casament. Jo soy para todos los públicos. I, Bàrbara, dona'm la mà, dona't una volta, que et veiem amb tot luxe de detall. Escolta'm una cosa, al ser l'única drag queen berguedana, quina rebuda has tingut a la comarca? En un principi difícil, perquè, clar, tot lo nou espanta. Però ara tinc la gran sort que sóc molt estimada i ja començo a ser reconeguda una miqueta, I res, supercontenta de ser aquí. Jo sempre porto la meva terra allà on vaig. Sempre digo que me voy a la verga. Ja no vol significat d'aquí. Ja, agafo per allà on tu vulguis. Ja ho deixarem a la nostra audiència. I darrere de la Bàrbara, aquí trobem? El David, pobret meu. Jo cada cop que surto el guardo l'esmari i ara fins que no torno, no el torno a teure, si el trec. Pateix molt? Déu-m'hi-do. És com un Dr. Jekyll i Mr. Hyde, pues igual. El David és el tranquil, el bo, el serio. La Bàrbara està loca de cony. Ai, no sé si es pot dir això. Bueno, Pip, ja està, ja ho hem dit. Bueno, Pip. Per tant, és una persona més aviat vergonyosa, tot el contrari que la Bàrbara, que tu. Sí, el David poder és més seriós, és molt més tranquil, és una personalitat totalment diferent. I clar, Bàrbara té la seva personalitat exclusiva i seva, que és un terremoto. Quants anys de transformisme? Pues mira, si Déu vol, aquest any, a l'abril, farem 13 anys en aquest món meravellós del transformisme, que és molt sacrificat, també ho he de dir, però és molt, molt gratificant. Sí, sí.
I t'ho he dit abans, però és que he trobat una pregunta xula. Qui creus que es jubilarà abans? En David o la Bàrbara? No, no, jo tinc claríssim que es jubilarà el David. La Bàrbara fins que pugui estaré donant guerra. Sí, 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 sí. Una guerra que podrem veure la setmana vinent, perquè, de fet, has estat nomenada reina del Carnaval de Berga 2024. Sí, sí, sí. Això és un honor, com ho entom? Per mi ha sigut una il·lusió molt gran, perquè, clar, que el teu, la teva ciutat compti amb tu per un esdeveniment i que et doni aquest reconeixement, doncs per mi és un orgull i ho farem, vamos, serà apoteòsico, eh? Escolta, ens acomiadem. Jo ara definiré una mica el perfil del nostre presentador, que tu no el veus, que el tenim darrere de la nostra càmera, que és a Vic. Un noi una miqueta més baixet que nosaltres, una mica més gran que jo, molt extrovertit, que li agrada el teatre. No sé, què li pots dir alguna mica així amb conya? Com ens podem acomiadar d'ell avui? Aviam, com es diu? Es pot saber? Quina por que em aviam, feu. Guillem, carinyo, quan tu vulguis, truca'm, jo vinc, em desplaço, número privado, totes les aplicacions. Ens ho passarem bé. Doncs amb això acabem. Gràcies, Bàrbara, un honor. A vosaltres. Doncs va, Eric, digue-li a la Bàrbara que ja la trucaré a alguna hora, si més no per fer de copresentadora aquí al plató. Va, que vagi molt bé. Nosaltres tornem demà amb més propostes aquí al torn de tarda, per exemple. Veurem com es preparen a Osona per una nova edició del Trufòrum, veurem receptes que es poden fer amb tòfona, parlarem també de la reobertura del Parc Vilacloses de Manresa, descobrirem les propostes dels pressupostos participatius, en aquest cas també de Berga, i veurem com la noia busca la millor postal dels tres municipis d'aquesta comarca. Tots els detalls els tindrem demà a partir de les 7 de la tarda, aquí en directe al torn de tarda. Fins demà, que vagi bé.